Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Connectem a la Casa Blanca en les últimes notícies. Sia Haina diu Trump que l'Iran té moltes cèl·lules dormint als Estats Units. També acaben de dir que el fill de Khamenei hauria perdut una cama i estaria en coma. S'està parlant d'un atac amb drons en la celebració dels Premis Oscars este cap de setmana. Donald Trump fa un rato estava ballant en un míting. El govern no es posa d'acord en les mesures anticrisi que podria posar en marxa. Demà Rodalies no arribarà a la capital en les hores de la mascletà. El petroli arriba als $100 altra vegada. El dièsel puja al doble que la gasolina degut a que Europa l'importa i no el transforma. Els agricultors ja estan patint la pujada dels carburants i dels fertilitzants. Els agricultors comencen a mobilitzar-se. Bona nit, estem en una carpa de la Quas i dir-vos que és quasi impossible anar en cotxe per les ciutats. Dir-vos que demà per la vesprada es realitzarà un taller de fusió entre dansa oriental i bachata. També este cap de setmana serà la plantada de les falles i hi haurà ja un ambient faller a tope. I ara, els esports. Carlos Alcaraz ha guanyat avui el seu partit. Per contra, Djokovic ha perdut i no continuarà. Demà divendres serà un dia amb molt de sol i les temperatures un poquet més altes que avui. Ens agradaria a totes les persones que fem l'informatiu que ens donareu un like i vos subscrivireu o compartireu el canal. Ens donaria ànims. Moltes gràcies i demà vos esperem. Adeu.